Ara el que ens agrada és tot i les tempestes, anar a la platja. Platges Cat us ofereix aquest espai. Anar a la platja, però més... Home, hem triat Calafell, que encara hi ha gent. Sí. Home, encara. Home, si estàs de vacances, què has de fer? Què has de fer si Home, estàs de tens alguna vacances? feriana, encara pots aprofitar. Si haguéssim triat el sol. Costa Brava, Sí Escolta'm, que tenim aquesta aplicació, el Platges Cat. Mira, anem a mirar aquestes de l'Empordà, perquè amb aquestes tempestes que estan caient, a veure quina és la situació. tu el que vols anar a buscar la tempesta, Deic, eh? No hi ha tempestes, mira, sí. No teniu accés a la... No tenim accés a l'iPad, però sabeu que a través d'aquesta aplicació que està disponible tant per l'iPhone com per l'Android, doncs podeu seguir aquesta informació, l'estat de les platges, fins i tot el temps que està fent, tota la informació en aquesta, i si voleu també podeu compartir amb nosaltres a través de les xarxes socials imatges a través dels hashtags, un hashtag que es diu Igers Platges Cat. Igers, ho posarem aquí escrit perquè ho veieu tots plegats. Igers Platges Cat. Sí, aquí teniu d'això, Igers Platges Cat, Igers Platges Cat. Això. Ara ja ho hem après. Doncs si poseu això a través de les xarxes socials podreu compartir imatges amb I nosaltres. tinc una novetat. Digue'm novetats avui, eh? Digue'm moltes cosetes. WhatsApp del programa. Per tant, a part de ficar-ho a l'Instagram, si teniu vídeos, fotografies, a través del telèfon 671 77 83 37. Per tant, Esteu a la platja ara, o després hi anireu i veieu algun núvol, alguna cosa que us passa, feu un vídeo, feu una fotografia, la compartiu amb nosaltres a través del WhatsApp i demà... també de sol i de platja, eh? No vulguis també de tempestes només. Mira com aquestes fotografies d'una tempesta que està venint des de Roses. Mireu com entrava a Roses aquesta tempesta i com... Això és un Arcus. Aquest núvol Arcos, aquesta tempesta que està descarregant amb força a l'Empordà, Baix Empordà, i encara continuarà així, eh? Per tant, aquells que han escollit la Costa Brava avui, Alguns tenen negre. Mira com s'ha menjat el golf de Roses, l'ha fet desaparèixer i ara sabem que ha fet una pedregada forta a Port de la Selva. Platges Cat us ofereix aquest espai.